Ha estat aixecar la persiana i començar a rebre visites. Segons els responsables d'aquesta botiga, els veïns del barri tenen moltes ganes de celebrar Nadal. Malgrat el context sanitari i econòmic, ha estat una sorpresa molt positiva la resposta comercial que estan rebent. Las ventas han subido, hemos vendido mucho, ha sido una reacción que no nos las esperábamos, por toda la situación que teníamos, que era algo como que, wow, no sabíamos la expectativa que tenía de que si íbamos a vender o no íbamos a vender. Obren només de novembre a gener i tenien dubtes de com aniria aquest any, un dels més estranys i durs dels darrers temps a causa del coronavirus. Segons expliquen, però, sembla que les famílies tenen ganes de guarnir la casa per les festes. Ha sido como que abrir y la gente ya comprando bolas, comprando espumillón, comprando detallitos para regalar. Aquest local del carrer de Cartagena, al Baix Guinardó, s'ha convertit en una atracció al barri que esperen serveixi per dinamitzar-lo també comercialment. La ilusión de los niños cuando, ¡hala! ¡Wow! Mira, o sea, y la gente que sabe más del tema dicen, oh, es muy americana, unas decoraciones muy bonitas. De fet, ofereixen també muntatges i packs de decoració per a empreses i esdeveniments. A més, tenen productes de Nadal dissenyats personalment per ells mateixos. Tiene su autenticidad de la marca.